Des de Call Jove us volem fer partíceps de la feina que estem duent a terme. Des de l'any passat estem treballant amb el projecte Participa't, que està inclòs dins del Pla Local de Joventut, amb vigència fins al 2019. Aquest pla inclou eixos com la cultura, l'educació, la cohesió social, la inclusió social, la sanitat, i nosaltres els estem treballant mitjançant activitats formatives, cursos, sortides, etc. Des del passat desembre disposem del Centre Obert Sisi, on donem suport a infants i adolescents amb dificultats sociofamiliars i laborals. Com els últims anys hem continuat amb l'estiu jove. Vam voler que els joves participessin juntament amb les associacions i de cara a l'estiu que ve organitzarem un camp de treball internacional on volem que els nostres joves interactuïn amb altres joves de la resta del món. També hem creat una comissió de gestió de Call Jove, on deixem que els nostres joves decideixin quines polítiques volem que duguin a terme. Dins del programa Treball és Benestar subvencionarem empreses locals que contractin a joves de Torrefarrera en formació, pràctiques i aturats, i també subvencionarem aquells joves que es facin autònoms. Us convido a que vingueu a Call Jove, coneixeu l'Helena, la nostra tècnica, i us explicarà totes les activitats que fem i res, estem oberts a vosaltres.